La quarta edició del Festival de Tendències Gastronòmiques Va de Foodies ha omplert aquest cap de setmana la plaça Castells d'Igualada. El festival, que ha canviat d'emplaçament amb la voluntat d'obrir-se a la ciutat, ha comptat amb demostracions i degustacions de tendències gastronòmiques d'arreu del món, amb la gastronomia japonesa, això sí, com a protagonista. Una de les principals activitats ha estat Lit Street, un espai ocupat per restaurants col·laboradors del festival que oferien plats i begudes d'arreu del món. La cuina japonesa ha estat l'eix central de les principals activitats i tallers que s'han centrat en la gastronomia nipona, de la mà d'experts restauradors. A més, dissabte a la tarda, el festival ha rebut la visita del cònsul de Japó. Naohito Watanabe ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament i ha assistit al festival. Els puntals bàsics d'aquest any són tres. Una és la vinyala. Jo no sé si a la noia tenim molt o poc referent gastronòmic, però sí que és cert que la vinyala és un producte d'aquí, és un cargol que neix a les vinyes, i com que a la noia tenim molta vinya, doncs és un cargol on la gent l'aprecia molt. El segon seria el Japó. Cada any conviem un país, i aquest any el Japó. Japó és un país que, gastronòmicament parlant, cada vegada està més a l'ordre del dia. És un menjar molt saludable i ens satisfeia molt per treballar al Japó. I, per últim, la formació. Ahir vam fer una activitat al claustre que jo diria que és remarcable. Hi havia a la taula 8 persones amb un currículum cada un més important. I la veritat és que va ser un acte molt emocionant i on la gent vam aprendre moltes coses. El cargol de vinya ha estat un altre dels protagonistes del Va de Foodies, amb un dinar de la Vinyala que ha plegat 150 comensals, i el concurs de receptes de la Vinyala, al qual hi han participat una vintena de restaurants. El restaurant El Mirasol ha estat el guanyador del concurs, i la segona posició ha estat pel restaurant Nou Urbisol.